Tomato Assassin! El seu odi no tenia fi. Una història molt interessant, però no crec que en Tomato l'abandonés allà, i menys si eren tan amics. Tot això és molt estrany. Qui sap, noi? I tu, per què m'expliques tot això? I el que és més important, com ho saps? Soc l'Apple. Vaig mutilar Cooks juntament amb en Pasta i el teu creador en aquella guerra. Érem bons amics. Vas conèixer en Tomato? D'això fa molt de temps. Ara el més important és... Cyber Carrot. Exacte. Inclús jo vaig ser víctima del seu nou poder. Tu també? Sí. Poc després de sobreviure miraculosament a aquella guerra, em va deixar molt malferit i em va donar per mort. Malparit? Bé, ara tinc més dades. Què passa, Assassin? No has notat res? Hauria de notar alguna cosa? Ja fa estona que noto una altra presència. Com si algú ens estigués vigilant. Jo no noto res. Deuen ser imaginacions teves. Pot ser. Apple, on puc trobar en Cyber Carrot? Segueix pel nord-est, pel camí que porta al mar de Sal. A l'illa de la foscor trobaràs aquell que busques. Però vés amb compte. Els cucs estan creant noves amenaces. Recorda el cuc metàl·lic que vas derrotar. Aquests éssers no són com el Cybercarrot. No tenen cap part biològica que els pugui trair. Són màquines i molt fortes. Qui sap quin perill trobaràs. Vés en compte. Gràcies, Apple. Ara no perdis més temps, Assassin.